Aquesta matinada, al voltant de 6:15, un atropellament mortal d'una persona ha provocat la interrupció dels trens de Rodalies de la línia R4, que dona servei al Vallès Occidental. La víctima ha creuat per un punt de pas no autoritzat a l'alçada de Cornellà de Llobregat, segons ha informat Renfe. L'atropellament ha provocat la interrupció de la circulació en tots dos sentits de la marxa, fet que ha derivat en retards en les freqüències de pas de la línia R4 durant tot el matí. L'accident ha interromput la circulació ferroviària entre Cornellà i Sant Feliu de Llobregat durant prop de 3 hores, fet pel qual els usuaris han hagut de realitzar aquest trajecte amb metro o tramvia.